A l'ordinador posa que hi ha uns taurons robots que volen robar el nostre projecte secret. Doncs posem la seguretat al màxim i activem la càmera de la porta principal. D'acord, jo vigilaré a dalt. D'acord. Intentarem travessar les defenses de la porta principal. Destruirem la porta. Que comenci l'atac. Déjala así. Oh no, s'ha activat l'alarma. Saltem. No haurà sigut res. A l'atac! T'atraparé! No! T'atraparé! No! Ha! Vale, salvem la